La catedràtica en Filosofia Moral i Política, Victòria Camps, oferirà el proper dimarts a les 7 una xerrada sota el nom Llibertats i Seguretats en temps d'incertesa. La intenció és reflexionar sobre la pandèmia més enllà de l'àmbit sanitari i parlar sobre les llibertats, la solidaritat i la vulneració dels drets essencials sota arguments sanitaris. L'entitat Enraonar ha convidat a Camps perquè donar una perspectiva diferent sobre un tema que preocupa i que està condicionant les relacions socials com a conseqüència de l'augment de contagis. El col·lectiu ha decidit no fer-la presencial a la sala Tarafa i fer-la de manera telemàtica. Calia potser parlar de la pandèmia, però no des del punt de vista sanitari, que d'això tenim molta informació, sinó d'aquelles conseqüències en la vida comunitària de les persones. La llibertat, la solidaritat, ser obedient, rebel·lar-te, i totes aquestes coses pensem que una persona com la Victòria Camps, que ja ha reflexionat molt, doncs ho podria donar el seu punt de vista, que segur que és molt interessant.